Avui al Gelida en Viu farem un resum de la festa de Carnaval a Gelida. Aquest matí s'ha fet una concentració de suport al poble ucraïnès. Agents de la policia local de Gelida van detenir aquest dijous a 2 persones que havien comès, presumptament, un robatori. Un grup de 60 persones van participar de la segona sortida del programa Ascent cap al 100 a Caldes de Montbui. La setmana passada s'iniciava el taller de costura per la realització de vestits modernistes. Oberta la convocatòria dels Premis TREC de Batxillerat. I acabarem, com sempre, amb l'arxiu. Aquests són els continguts del Gelida en Viu d'avui divendres 24 de febrer. Comencem. Gelida ha celebrat la festa de Carnaval durant el cap de setmana passat. La festa s'iniciava amb el berenar i música al Casal de la Gent Gran. Pasaste de Caimán, un día tu amor no me interesa, ya no me molestes más. Pero no pasaste de Caimán, hasta luego cocodrilo, no pasaste de Caimán y de lujo. Tiene todas las cosas que me provocan. Dissabte, els carrers de Gelida es van omplir de gresca i disfresses per celebrar la Rua de Carnestoltes 2023, amb tocats de Gelida i de cua a patí. Que me lleve hasta la 5 de la mañana compartiendo el dinero. Mira, por esa gracia tú no sabes la candela, mami, que me estoy mejor. La gresca, la juerga, el cachondeu, el jaleu, la diversió, la disbauxa.
Endavant, endavant! Vinga, vinga, va! Podeu fer unes fotos en família, allò... Ja sóc arribat per portar la festa i la disbauxa i vinc a pregonar-vos les ordres que aquests dies regiran. Que amb tots feu molta gresca, m'acomiado de tothom i que comenci la festa! Quan del riu n'és arribat amb un pot de confitures, quan del riu n'és arribat amb un pot de raïmat, n'ha portat un violó per fer dolla a les millones, n'ha portat un violó per fer dolla a les millones. Que hem quedat que sabíeu ballar! A veure, sí, doncs mira, ella us dirà dient obres, la canta, la teva obra, però no la pots mirar. Van néixer els ençats i l'escola s'aplegar, van flotant, i no paren de ballar. I a la nit es va viure una gran festa de l'Assemblea de Joves de Gelida, amb el concert del grup La Fresca i el DJ Last. La plaça de la Vila de Gelida ha acollit aquest matí una concentració de suport al poble ucraïnès. Durant la concentració, l'alcaldessa Lluïsa Llop ha donat la lectura a una declaració institucional en defensa de la pau i contra d'aquesta i qualsevol guerra. Des de l'Ajuntament de Gelida es condemna la violència davant de l'atac militar injustificat del govern de Rússia contra la població civil ucraïnesa, que va començar ara fa un any i que ja ha provocat milers de víctimes civils i militars. El consistori gelidenc condemna qualsevol tipus de conflicte, però sobretot aquell que ataca directament persones indefenses i que, a més, ho fa amb bombardejos indiscriminats. Declaració de la xarxa d'alcaldes i alcaldesses per la pau de Catalunya amb motiu del primer aniversari de la invasió de Rússia a Ucraïna. Un any després de l'inici de la invasió russa a Ucraïna, expressem la nostra profunda preocupació
per la perllongació del conflicte bèl·lic i pel patiment que està causant en la població civil. Com a representants de ciutats i pobles volem mostrar la nostra solidaritat amb els alcaldes i alcaldesses ucraïnesos i el nostre suport a totes les víctimes del conflicte. La policia local deté a 2 lladres. Agents de la policia local de Gelida van detenir ahir a 2 persones que havien comès, presumptament, un robatori. La policia local havia sigut alertada per veïns i després d'una persecució, els 2 agents han pogut detenir el primer dels implicats. Posteriorment, s'ha pogut localitzar el segon dels responsables que intentava amagar-se. Fetes les corresponents comprovacions i escorcolls, la policia ha lliurat els detinguts als Mossos d'Esquadra perquè continuïn les actuacions. En els darrers dies, les darreres setmanes, certament a Gelida hem tingut una sèrie de furts i de robatoris que han generat, com és molt normal, neguit entre els veïns i veïnes de Gelida, entre els botiguers i, en general, entre tots plegats. Des de l'Ajuntament i en especial des de la policia local us podem assegurar que s'està fent tota la feina possible, que estan duent a terme una gran tasca, ajudats en tot moment des de Mossos d'Esquadra. De fet, això ha provocat que la setmana passada es pogués fer una detenció, que aquesta setmana, i així ho hem explicat des de les xarxes d'informació municipals, se n'han produït 2 més, però és important que més enllà d'aquestes detencions tothom sàpiga que la policia està fent la seva feina, que la fa amb professionalitat i que hi està esmerçant tots els esforços que pot, i hi ha setmanes en què es veuen més els resultats per les detencions i altres que potser no, però de debò que s'està treballant molt profundament per poder resoldre aquesta situació i aconseguir que Gelida torni a ser el poble tranquil que tots volem. Un grup de 60 persones van participar de la segona sortida del programa Essent cap al 100 a Caldes de Montbui. Concretament, la sortida va ser el passat dimecres 22 de febrer i van participar persones dels municipis de Gelida, Esparreguera i Torrelles de Llobregat. El programa es promou des de la Diputació de Barcelona per tal de fomentar que la gent gran surti a caminar i conegui diferents municipis i espais naturals de la província de Barcelona. El programa està adreçat al col·lectiu de la gent gran acostumats a caminar de forma regular o amb un nivell de condició física òptim. La passejada, amb un recorregut de 6,5 km, va transcórrer en un 100% per pistes amples i camins i van poder gaudir de diferents espais naturals envoltats de conreus i bosc. A més, també es va fer una visita al nucli romà del municipi. La setmana passada s'iniciava el taller de costura per la realització de vestits modernistes. El curs monogràfic per confeccionar indumentària modernista, en aquesta ocasió exclusivament femenina, està impartit per la gelidenca i modista Laura Barrientos. A la primera sessió, celebrada el passat dissabte, un gran nombre d'assistents van gaudir d'una presentació del projecte i també una important contextualització històrica de l'època per part de Laura Barrientos, professora i modista, i també de Ramon Ibars, escenògraf mestre artesà. Durant la sessió es van mostrar fotografies de Gelida de l'època, així com vestits que es conserven en els museus. També es va fer una breu introducció dels materials i teixits i es van veure algunes mostres de reproduccions. Des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament s'ha organitzat un curs de costura per l'elaboració de vestits modernistes amb l'objectiu de crear vestuari propi per les jornades modernistes i fomentar el seu ús durant aquells dies per part dels veïns i veïnes. Cada participant del curs escollirà entre un dels dissenys i patrons proposats o s'adaptarà un model a partir de patrons base proporcionats i s'elaboraran en les properes sessions. L'Ajuntament de Gelida, la Biblioteca Jaume Vilà i Pasqual i l'AMPA de l'Institut Gelida convoquen una nova edició dels Premis als millors treballs de recerca de batxillerat. Amb aquests premis es pretén potenciar l'interès dels alumnes de batxillerat per la investigació, amb especial atenció als treballs relacionats amb Gelida i amb el seu entorn, sigui quin sigui l'àmbit disciplinari de la recerca. Es poden presentar a aquesta convocatòria treballs de recerca de batxillerat corresponent al curs 2022-2023. Pel que fa a la categoria del TREC Gelida, aquesta categoria arriba a la 9a convocatòria i està dotat per la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Gelida. Hi poden participar tots els treballs que tractin sobre Gelida i per extensió el seu entorn.
Està dirigit a alumnes de segon de batxillerat que hagin presentat el seu treball de recerca en qualsevol centre educatiu de Catalunya i s'estableix un únic premi de 400 euros. Pel que fa a la categoria AMPA Institut Gelida, aquesta arriba a la 18a convocatòria i compta amb la dotació de l'AMPA de l'Institut Gelida. Està dirigit exclusivament a alumnes de segon de batxillerat de l'institut i poden participar a treballs en qualsevol àmbit. S'estableixen 2 premis. El primer premi serà dotat de 300 euros i el segon de 200. També hi haurà un accèssit dotat amb 100 euros. El termini de recepció dels treballs serà fins al diumenge 26 de febrer. L'Ajuntament de Gelida i la Biblioteca organitzaran un acte públic el dia 23 d'abril, per tal de que l'autor exposi, si vol, en públic el seu treball de recerca. Les bases del premi es poden descarregar a la pàgina web de l'Ajuntament, www.gelida.cat. Repassem les activitats dels propers dies. Avui divendres a les 7 de la tarda, l'Escola Municipal de Música de Gelida, activitat oberta, conferència, passeig per la música. Activitat gratuïta, cal inscripció prèvia passant per l'Escola Municipal de Música. I demà dissabte també hi havia prevista una segona activitat oberta a l'Escola Municipal de Música que ha estat ajornada per dates posteriors. I diumenge 26 de febrer, de les 9 del matí a les 2 del migdia, al Casal de la Gent Gran, partides d'escacs organitzades pel Club d'Escacs de Gelida. Bé, des de Gelida per la República volem convidar-vos avui divendres, que estem gravant això en divendres, al carrer Major, al nostre local, perquè presentarem la candidatura per les properes eleccions municipals. Esteu tots convidats a fer una copeta de cava amb nosaltres. Us esperem. Serà una llista de poble pel poble i amb decisions que podeu prendre vosaltres mateixos en un programa electoral fet per tots i totes les veïnes de Gelida. Us esperem aquesta tarda a les 8 al carrer Major. Bé, la setmana passada es va celebrar el Carnestoltes a la tarda amb la rua i amb un fi de festa a la Unió del Casal Gelidenc i al vespre l'assemblea, el Carnestoltes de l'Assemblea de Joves. Vol dir que en aquest cas, més enllà que tot sembla ser que va ser un èxit, l'endemà es va dur a terme la neteja del carrer Major, de la plaça de l'Església, diguem-ne, per on va transcórrer a nivell d'espina dorsal la rua del Carnestoltes. Això ho va fer una empresa contractada per l'Ajuntament amb un cost de poc més de 700 euros perquè des de la festa de Santa Llúcia, després per Cap d'Any i ara també pel Carnestoltes, com que no hi ha un acord entre el govern i els treballadors de la brigada respecte a les hores extres, aquest Ajuntament contracta una empresa de fora. Per tant, estem pagant també per un servei que podrien fer els treballadors municipals. El que també voldríem posar de manifest és que des del govern municipal, quan es donen les directrius respecte a la neteja, si més no, s'indiquin de la millor manera. Està molt bé netejar el carrer, el diumenge al matí, el carrer, diguem-ne, Major, plaça Església, etc., amb aigua, ruixant, etc., però el que se'ls hauria d'indicar a aquesta empresa és que en altres llocs, com la plaça de Sant Miquel, com la baixada de les Monges, com altres carrers de l'entorn del carrer Major, que és on hi havia elements com a conseqüència de la festa que van quedar per netejar. Per tant, que aquest govern s'hi encarrega la feina fora, si més no, doni bé les directrius perquè Gelida quedi neta. La matinada de dijous a divendres, tot just ara fa un any, començava la invasió de les tropes russes d'Ucraïna. Una invasió que donava lloc a una guerra que segurament cap de nosaltres haguéssim cregut que tornaríem a veure a Europa. Aquestes són coses que passen en altres bandes, però que semblava que a Europa no ens havia de passar. Com totes les guerres, amb la barbàrie que comporten, els principals perjudicats són la població civil. Penseu que a Ucraïna, amb més de 6 milions d'ucraïnesos, estan actualment com a desplaçats fora de les seves vivendes intentant buscar una mica més de seguretat, que també hi ha 8 milions d'ucraïnesos i ucraïneses que han hagut de marxar del seu país per intentar poder tirar endavant la seva vida fora
d'una guerra absolutament cruel i de porta a porta. Fins a Catalunya han arribat 21.500 ucraïnesos i ucraïneses fugint d'aquesta guerra, i des d'Esquerra de Gelida no podem més que condemnar aquesta guerra, igual que qualsevol altra guerra. No hi ha cap argument per tenir que resoldre les diferències entre països o entre qui sigui mitjançant la violència, i menys encara fent que la població civil pateixi les conseqüències. Per tant, exigim l'immediat cessament de la guerra i des del primer moment, com hem fet des de l'Ajuntament, donarem suport a la població ucraïnesa que pugui arribar a casa nostra. I avui a l'Arxiu de Gelida en Viu veiem imatges de l'any 1985, jornades esportives a l'Escola Montcau. A tothom, avui Televisió de Gelida s'ha desplaçat al Col·legi Montcau amb motiu perquè s'està celebrant unes proves esportives, la cloenda, dels Jocs Escolars 1984-1985. Ratlla! Ja! Vinga, tranquils! del partit, que el Montcau té 10 punts i el col·legi visitant 0. És evident que doncs, els nostres atletes esportius demostren la seva preparació. I ara han caigut 2 punts més a favor del Montcau. Sembla ser que el canvi de l'Onter Centre ha donat algun resultat, almenys l'atac és bastant més. L'equip de Montcau està atacant amb força en aquests moments, intentant aconseguir aquest gol. O millor dit, sembla ser que s'ha demanat temps. S'ha tornat a demanar temps. Com anem veient, les partides tot just acaben de començar, encara que la velocitat de moviments sembla que és ràpida.
fot amb la dama, ho era amb el cavall. Sí, sí. Si esto solo te ven aquí, hombre. Estem veient aquí una interessant partida amb una bona disposició per part dels dos contrincants. I amb aquestes imatges tanquem el Gelida en viu d'avui divendres 24 de febrer. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau.